Us presento el llibre Un plom de petons, com criar els vostres fills amb amor. És un llibre de l'escriptor i pediatre Carlos González, però no és un llibre gens científic en el sentit de que no és un llibre de medicina, sinó és un llibre de criança respectuosa. En aquest cas, us el recomano moltíssim perquè és un llibre basat en l'amor, en el respecte cap als nostres fills, en compartir amb ells el màxim de moments de refugi i d'acollida. És un llibre per treure'ns manies, de no patir si algú ens diu que l'agafem massa en braços perquè s'hi acostumarà o que no pot dormir sempre amb nosaltres perquè ho voldrà fer quan sigui gran. De fet, coneixeu algun nen que als 18 anys encara vulgui dormir entre mig dels seus pares? Doncs aquest és un llibre precisament per educar amb amor els nostres fills, per perdre manies, i forma part de la col·lecció dels llibres de criança respectuosa que us recomano dintre de Llegim-nos.